Aquest ple hem tingut dues mocions que han acabat en declaració que parlaven de drets i de salut i trobo que és molt important. La primera, que parla d'estar al costat de les víctimes de negligències mèdiques, sense culpabilitzar els metges, però tenint en compte aquestes víctimes. I la segona, quan parlem de persones que són trans i que tenen el seu dret a ser seguits per un metge de manera normalitzada. Hoy desde Ciutadans estamos muy satisfechos ya que se ha aprobado nuestra moción para mejorar los servicios sociales relacionados con el autismo. Creemos que es necesario desde la Administración se aseguren los recursos para atender a estos niños, a sus familias y también a las entidades que apoyan. Y por otra parte hemos votado en contra de la adhesión de Viladecans a la Associació Catalana de Municipis que ha propuesto el equipo de gobierno porque nos negamos rotundamente a que con el dinero de todos los viladecanenses se subvencionen a chiringuitos separatistas que excluyen a una mayor parte de ciudadanos de Viladecans. Des d'Esquerra hem presentat una moció que malauradament no ha prosperat. Senzillament demanàvem que s'estudiés com podíem modificar un pla urbanístic que arrosseguem des de fa més d'una dècada que comporta la construcció d'un barri de fins a 3.000 habitatges amb alçades de fins a 10 plantes i a més que l'entramat viari trinxa zona verda. Per tant, volíem que això es replantegés però no ha prosperat i ens lamentem moltíssim perquè serà un gran impacte per la nostra ciutat. Avui hem aprovat per unanimitat el Pla de Prevenció de Residus del període 2017-2020. Si aconseguim posar en marxa totes les mesures aprovades, reduirem els residus a la nostra ciutat amb un 10%. Una vegada més, el que són les forces d'Esquerra han intentat que firméssim l'abolició de la reforma laboral sense tindre en compte que en aquest últim any s'han creat més de 600.000 llocs de treball. Tenen una lluita enferrissada envers de l'eliminació d'aquesta reforma per tornar a tindre aturats a Espanya. En Viladecans Cap estamos muy satisfechos porque se ha aprobado una moción para que el techo de gasto al que nos somete el Estado central se elimine. Se ha de legislar para que ese superávit se pueda invertir en políticas sociales y en hacer una oferta pública de empleo para dar respuesta a toda la problemática que ha traído la crisis.